Bon dia. Quin dia d'estiu més maco, oi que sí? Sí, fa un dia esplèndid, sí que és veritat. I què? Finalment està a punt o no? El meu fill corre perill i tu aquí deixant passar el temps com si no passés res. I si mai li passés una desgràcia, et seria igual, oi que sí? Però vinga, calma't, dona, apa, prou. Bon dia. Quin dia d'estiu més maco, oi que sí? Sí, fa un dia esplèndid, sí que és veritat. I què? Finalment està a punt o no? El meu fill corre perill i tu aquí deixant passar el temps com si no passés res. I si mai li passés una desgràcia, et seria igual, oi que sí? Però vinga, calma't, dona, apa, prou. En Krilin ha anat cap a una illa del sud amb en Goku i els altres amb la intenció de lluitar-hi i salvar el nostre planeta. M'he explicat bé, maca? Ho has entès? No, senyor, no he entès res. Ho noto, quina energia més forta. És la del pare. Sí, però no en noto cap més. Potser és veritat que els androides no generen cap energia. En Krilin ha anat cap a una illa del sud amb en Goku i els altres amb la intenció de lluitar-hi i salvar el nostre planeta. M'he explicat bé, maca? Ho has entès? No, senyor, no he entès res. Ho noto, quina energia més forta. És la del pare. Sí, però no en noto cap més. Potser és veritat que els androides no generen cap energia.